del 2019. Podria ser, sí. Igualment després de tot el procediment que he comentat, o sigui, tu no acabes de recollir signatures i ja està. Hi ha la validació, que també té un temps. Hi ha nivells que duren 3-4 anys, Nosaltres intentarem que no duri tant, però això també està al nostre paper. Al moment en què, si seus a casa perquè ja he presentat les signatures i ara ho deixo tot al Parlament, provocaria que no sigui mai prioritari. Nosaltres el que farem és tenir un seguit de reunions per tal de que sempre estigui a l'agenda dels polítics i les polítiques per tal de que sigui una cosa prioritària. Una pregunta. Us heu plantejat en algun moment d'oferir com uns suggeriments o unes alternatives a aquestes festes? Perquè clar, si és una cosa d'arrel de què són les festes, de què és la cultura, de que ho substitueixin amb una altra, que sigui una persona la que es fiqui al foc com a escorrefocs o que li foti unes patades es fiqui una colera, no sé, alguna cosa divertida o podria encaixar en donar opcions a les festes populars. Sí, el plantejament aquest està fet, és més. Què és? En el cas de les Terres de l'Ebre hi ha una associació que ha nascut després de tot això i precisament és això, plantejar alternatives. Alternatives, per exemple, quan nosaltres estàvem més actius en la fase aquesta de treball de camp, vam plantejar una cosa que ja existeix, que és una bola enorme de poliespant molt dura i era tirar-la, fer-la rodar i la gent anava davant i era córrer la bola en lloc de córrer el bou. Molt bé. És algo això, a més és més participatiu perquè com no és perillós i ni estàs provocant un patiment ni psicològic ni físic a ningú, és totalment ètic. Jo crec que en el moment que estigui aprovada l'abolició, és a dir, es prohibeixi aquestes activitats, aquestes pràctiques, les alternatives naixeran per si soles. Per què? Perquè com tindràs entre cometes un buit dins de les festes en segons quines poblacions que no han donat cabuda a les alternatives, ara sí que en tindran de cabuda. I llavors serà real que la participació de tot el poble d'aquella població formarà part d'aquelles festes. I fer alguna prova mentrestant? Portar la bola aquesta i agafar un racó de les festes i que ho facin anar? Ja s'ha fet a la Comunitat de Madrid i va ser molt divertit. Sí? Perquè qui vol adrenalina i es vol trencar el nas, doncs hi va. Molt bé. I això, si li cau malament la bola, doncs, bueno, té aquesta cosa. cosa. Sí, teniu tot cobert. Però la resposta ja te l'has donat tu mateix quan es formularà la pregunta, perquè en definitiva faran les festes que fem a la resta del país. Sí. Ens ho passem bé, són molt populars, són molt tradicionals, són constructives i participatives, no deixes a ningú fora. És el que comentava el Toni, nosaltres com hem estat gravant, si sobretot ho hem fet de forma des de l'anonimat, no era només per captar el patiment del bou, que nosaltres ja sabíem que era obvi i que s'estava vulnerant el reglament propi, perquè no es pot regular això, és perquè hem pogut captar tota la violència masclista que hi ha al voltant d'aquests tipus de festejos, on hi ha una exposició als menors brutal a la violència i això els condiciona de majors, perquè un indicador de violència és aquesta, és el menor en quin grau està exposat a un tipus de violència i això també ho hem recollit. Tenim tots els estudis científics que et puguis imaginar, no només en base al patiment físic i psíquic de l'animal, sinó també en aquest sentit d'aparta els menors de la violència de la tauromàquia. Això, per exemple, està recollit a la ONU, i la tauromàquia sense distinció. Sí que és veritat que potser tu pots pensar que la tauromàquia major, que són les corrides de toros, com la sang és més visible, la gent ho veu com a més rebutjable. Però, ho comentàvem abans, només cal que aneu a veure, a visualitzar un festeig de cadascun i us n'adonareu del que pateix realment el bou. El bou embolat té uns afegits, el bou ensugat té un altre afegit, el bou al carrer, amb la seva simplicitat, que diries, ostres, aquest potser pateix menys, després veus tot el que va succeint en aquesta activitat i te n'adones del grau de patiment. I a més no crec que ens pertoqui als animalistes ni a la societat conscienciada i que té un grau de justícia i ètica lògica reduir o sobretot reduir el patiment d'un animal. Això ja ho intentaria un taurí
o intentaria algun parlamentari que realment està molt allunyat de la realitat. I ja està, perquè és l'hora. I ja m'estan fent senyal. Si voleu podem continuar fora, vull dir que ja us hem dit que és que, clar, vull dir, havia de donar una hora, però ho hem condensat una miqueta, però suposo que ha quedat prou clar, no? I si no, ara anem a fer un beuret i continuem. Igualment farem molta greu.